Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Actuacions contra l'absentisme escolar a Gandia. Un regal per a Gandia en estes dates tan assenyalades. El nou parc de Ros de Corella. Fins a 64 intervencions de la policia local de Gandia s'han realitzat este últim mes en relació als serveis d'absentisme escolar, localització de menors que no van a classe, control de patis i baralles escolars. Són dades de l'operatiu denominat Agent Tutor, unes estadístiques que s'han donat a conèixer avui mateix dins del balanç mensual que realitza el Departament de Seguretat de Gandia. Unes estadístiques que també mostren una tendència que va a l'alça, com és l'increment dels incidents en els quals estan implicats els vehicles de mobilitat personal, és a dir, els patinets elèctrics, que en només un mes han provocat 4 accidents de trànsit a la ciutat. Per cert, al novembre, la policia local ha intervingut en 86 sinistres generals de trànsit, en els quals s'han produït un total de 13 ferits lleus. La regidora de Seguretat de Gandia, Lídia Morant, igualment s'ha referit a les 186 actuacions vinculades a convivència ciutadana, amb casos d'animals solts o deixar andròmines al carrer. Aquest programa ha tingut un total de 64 intervencions relacionades amb el control d'absentisme, també localitzacions específiques de menors que han estat absentant-se del col·legi i els han anat a buscar i els han trobat, control als patis, baralles, tallers en els instituts i també col·laboren i participen en les entrades i eixides dels col·legis. El comissari principal cap de la policia local de Gandia, José Martínez Espasa, ha fet públiques altres dades relatives al mes de novembre, com són les 22 intervencions que tenen a veure amb delictes de violència de gènere. En aquest cas estem parlant d'atencions sobretot a víctimes de violència de gènere, víctimes també ateses per violència domèstica i algunes qüestions d'amenaces. Sí que m'agradaria referir que això, diguem, són categories, diguem, d'avisos, que alguns d'ells evidentment no finalitzen en denúncia o en detenció o en una formalment com a tal. Val? Per cert, encara que fa algun temps que era una qüestió tabú, en l'actualitat ja es donen dades com les tentatives de suïcidi, que a la ciutat de Gandia han estat 8 en un sol mes. També s'han fet 6 ajudes a persones sense sostre i s'ha actuat en 8 tentatives de suïcidis on la policia local ha tingut una intervenció positiva evitant que el fet es produïra. Oliva recupera la figura del policia de barri o de proximitat. 3 agents de la plantilla de la policia local s'encarreguen d'atendre les necessitats i els problemes dels barris de la ciutat. Els seus recorreguts estan dividits en 3 grans zones, una d'elles als voltants de les places de Sant Roc i Santa Maria, altra ubicada al barri de Sant Francesc, limitant des d'Alfadalí al carrer del Niño, i també la zona del Passeig Central, nucli comercial d'Oliva, que recorre des del carrer Joan Fuster fins al de les Monges Clarisses. Una de les prioritats que també tenia era tornar a crear la figura del policia de barri, policia de proximitat, i avui tenim la sort també que Oliva ja compta amb 3 agents que estan en diferents punts de la nostra ciutat per tal d'estar en contacte amb tots els veïns i saber les necessitats reals en cada moment. El paper de la policia de proximitat està orientat al trànsit i a la seguretat, però també s'encarrega de comunicar les deficiències que s'observen en la via pública o d'atendre situacions de problemàtica social i conflictes de convivència entre el veïnat. Segons indica l'alcaldessa d'Oliva, Yolanda Pastor, la recuperació d'esta figura és una de les diverses accions que s'han realitzat des de l'inici de la legislatura per a millorar les condicions i funcions vinculades a l'àrea de seguretat. També vam iniciar les tasques per a poder acabar el retén de la policia en condicions i avui ja és una realitat, per tant tenim una satisfacció de que les coses van funcionant bé i tot el que ens van marcar a l'inici de la legislatura van complint-se. Per tant, és una satisfacció personal molt gran i a més hem reforçat les entrades i eixides de les escoles també en agents.
L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, ha anunciat l'obertura durant el Nadal del nou parc de Ros de Corella, que inclou nous elements per a l'esport i per a jugar a petanca, així com un nou skatepark, a més d'una nova zona verda. El socialista també ha anunciat que es treballa ja en una zona de xocs important, que serà la que se situarà al Parc Ausias Marc, a l'estil del Gulliver de València, una petició que va sorgir del Consell de la Infància. En este sentit, l'alcalde ha assegurat que s'està treballant en el projecte definitiu, tenint en compte les propostes del Consell, a través del concurs de dibuix fet a la primavera, que ja té guanyadors. Tots els participants, en general, han desenvolupat en els seus dibuixos dissenys amb elements típics del patrimoni cultural de Gandia, com el castell de Bairén, la col·legiata, el palau ducal, així com espais naturals, amb personatges històrics i representatius de la ciutat, com la família Borxo, el cas del tio de la porra, la delicada de Gandia, a més de la nostra cultura gastronòmica i elements que formen part de les nostres festes. De fet, moltes de les propostes rebudes incluïen un personatge famós, de grans dimensions, estil Gulliver, amb pas del cos amb tobogans. D'igual forma, s'ha tingut molt en compte incorporar xocs inclusius per a garantir l'accessibilitat de tots els xiquets. Dos anys després, l'atur continua baixant i la reforma laboral continua millorant l'ocupació a la Safor. L'atur registrat al mes de novembre a la Safor s'ha situat en 10.709 persones, és a dir, 299 aturats menys que el mes d'octubre, amb un descens mensual del 2,72%. Segons les xifres publicades pel Servef, es constata que dos anys després la desocupació continua reduint-se. Pel que fa a les dades anuals, indiquen que tenim en este mes 767 aturats menys que el mateix mes de l'any 2022, la qual cosa suposa una disminució de la desocupació anual de vora el 7%. Pel que fa als contractes, s'han registrat quasi 4.000 al novembre de 2023, la qual cosa ha suposat 786 contractes menys que en l'any 2022, és a dir, més del 16% de disminució interanual. Per a Raül Rosselló, secretari general comarcal d'UGT, encara que l'estadística del mercat laboral mostre una lleugera frenada de l'ocupació, afirma que les dades de l'atur registrat el mes de novembre continuen sent favorables i mostren que la reforma laboral del 2021 continua mantenint el seu potencial transformador pràcticament dos anys després de la seva entrada en vigor. La família Giner Ribes de Beniarjó ha cedit una casa familiar a l'Associació de Jubilats i Pensionistes del municipi, el hogar de Carmen Ribes. Així s'ha batejat a este habitatge situat al carrer de l'estació i que després de rehabilitar-se es converteix en un centre social per a la gent gran. Zona de despatx, terrassa coberta, sala de reunió, cuina i menjador. L'Associació de Jubilats i Pensionistes de Beniarjó podrà fer ús d'estes sales per un termini de 15 anys prorrogables. I va ser també famosa perquè tingué la primera televisió en este poble. I això va fer que el poble pues, vinguera aquí a veure la televisió i això va ser al final un passeillo de gent que totes les vespres, en l'estiu, que és quan va vindre la televisió aquí, pues, se vinguera a veure-la, a sentar-se, a fer la xerraeta. I, bueno, i ha sigut una casa molt emblemàtica, molt visitar, molt de carinyo per part dels meus sogres, que eren persones molt obertes. Els pares de Carmen Ribes van adquirir la casa després de la Guerra Civil. Des d'aleshores sempre va ser una casa molt transitada. A més, se situava enfront de l'estació del tren que feia el recorregut Gandia-Alcoi, una zona molt transitada diàriament per vehicles i persones que anaven i tornaven de l'estació de ferrocarril. Anys després, esta casa recupera la seva essència amb esta cessió a l'Associació de Jubilats de Beniarjó. I pues, aquest carinyo pues, ha sigut el voler-la mantindre i voler-la que se quede en el poble a arreglar-la perquè l'Associació de Jubilats pugui disfrutar d'ella i nosaltres vindre a voler-la en un record molt especial. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent.
CaixaOntinyent ha patrocinat este informatiu.